Aquestes més de 200 plaques fotovoltaiques han convertit el cementiri de les Corts en el primer equipament autosuficient de la ciutat. L'energia que generen permet cobrir les necessitats elèctriques del recinte de més de 34.000 metres quadrats. Amb aquesta actuació, l'equipament redueix el consum energètic global en un 30% i evita l'emissió de més de 33 tones de CO2 anuals a l'atmosfera. L'objectiu és reduir paulatinament i a tota la ciutat la importació d'energia procedent de la xarxa. S'emmarca en una idea i és el de la producció energètica distribuïda, és l'internet de l'energia. Volem que els edificis de Barcelona d'aquí 30 o 40 anys funcionin com funciona el cementiri de les Corts des del punt de vista energètic i, per tant, és un camí que no té marxa enrere. El cementiri també s'ha dotat d'una instal·lació solar tèrmica per a la producció d'aigua calenta i ha renovat la climatització existent amb una reducció del 40% de la despesa energètica. Alhora, la nova il·luminació LED permet disminuir en un 65% el consum de l'enllumenat.